Gràcies, senyora síndica. Bé, amb l'aprovació de la llei de la sostenibilitat de les finances públiques i d'estabilitat pressupostària i fiscal, el govern el 2015 i els comuns el 2016 van iniciar els seus mandats planificant. Planificant amb l'elaboració d'un marc pressupostari sota uns principis bàsics i sostenibles. Amb el final del govern dels demòcrates, tal com ho posa de manifest el marc pressupostari, ha complert amb els diferents objectius de sostenibilitat financera, estabilitat pressupostària i fiscal. És a dir, ha consolidat l'equilibri pressupostari. Especialment, cal remarcar que el deute públic del Principat s'ha situat per sota del 55% del producte interior brut expressat en termes nominals, tal com dicta la llei. Des del desplegament d'aquesta llei s'ha demostrat un rigor financer de l'administració que ens ha donat més credibilitat cap a la nostra ciutadania. A la vegada, també ens dona credibilitat cap a la comunitat internacional, cap a potenciar els inversors i emprenedors per invertir a Andorra. A més, l'estabilitat pressupostària i fiscal dels últims anys fa que tinguem un model fiscal consolidat i homologat. Això fa que no sigui necessari d'introduir noves figures impositives. En altres paraules, l'administració ha estat capaç d'assegurar la seva capacitat tributària. És a través d'aquest marc permanent que s'ha assegurat i s'ha d'assegurar en el nostre futur la viabilitat de les finances públiques, tant estatals com comunals, tot i establint mecanismes de disciplina i de control pressupostari. Si avui fem balanç i partim dels conceptes de sostenibilitat financera, d'estabilitat pressupostària i fiscal que marca la llei, podem afirmar que l'Estat i els comuns han respectat i han complert els objectius que fan referència als següents conceptes. Objectius de límit d'endeutament, de despesa màxima permesa, de limitació del pes de la tributació directa sobre el total de les impostos directes i indirectes i de la limitació del creixement de la despesa corrent o de funcionament. Avui podem dir que durant els 8 anys del govern demòcrata no ha crescut l'endeutament de l'Estat. Per tot plegat, des del grup parlamentari demòcrata, no podem fer res més que fer una valoració molt positiva tant pel que fa a la implantació de la llei com pel fet que s'estigui preservant l'esperit de la pròpia llei. Així mateix, compartim el que diu el criteri de govern, que defensa les modificacions que es van fer a la llei del pressupost d'aquest 2019. Tan sols es va simplificar la fórmula per calcular el dèficit pressupostari, però no es va modificar la seva filosofia. Volem deixar-ho clar. Des del grup parlamentari demòcrata no compartim que l'administració general hagi de veure limitada per llei la seva capacitat tributària i la seva capacitat d'inversió per assolir l'equilibri pressupostari. El govern ha de tenir capacitat d'invertir en el país, en infraestructures i en servei, per millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans. El govern ha de ser un dinamitzador de l'economia, sempre i quan aquesta inversió estigui dintre dels seus límits màxims permesos, tal i com preveu la llei. Com bé sabeu, aquest 2019 hem tingut dosis ja avisades, una a França i l'altra a la zona de la Portalada. La llei estableix que per situacions extraordinàries es poden superar els límits de deute i de despesa permesa. És a dir, que tenim l'eina que, si hagués fet falta, l'haguéssim pogut activar. Així doncs, un altre aspecte positiu de la llei que avui estem sometent a debat. Amb tot, també deixarem clar que el grup parlamentari demòcrata ens preocupa el dèficit públic i el control de l'endeutament. Des d'aquesta cambra demanem el màxim rigor en aquest àmbit i tal com s'ha anat fent fins ara. Si s'arribessin a produir possibles desviacions,
respecte als límits de deute i de despesa permesa, tenim implantats els òrgans interventors, que tenen per funció fiscalitzar prèviament la despesa i que actuen d'una forma independent per exercir les seves funcions amb la màxima eficàcia i eficiència. Actuen com a col·laboradors per assegurar el compliment de la llei. També és garant el compliment de la llei del Tribunal de Comptes, que assumeix un paper rellevant en el control de la liquidació dels pressupostos de l'Estat i dels comuns. Per tot plegat, i després d'examinar la proposició de llei 32/2014 de sostenibilitat de les finances públiques i d'estabilitat pressupostària i fiscal, presentada pel grup parlamentari Tercera Via més Unió Laurellana més Independent, des del nostre grup parlamentari demòcrata manifestem el nostre vot en contra. Gràcies, senyora síndica. Moltes gràcies. El govern desitja intervenir. Senyor Jové.